L'Hospital de Terrassa inicia l'any amb un nou sistema per informar els pacients del temps mitjà d'espera al servei d'urgències. Ho fa seguint una instrucció del Servei Català de la Salut pel que fa a les patologies no greus. El Consorci el que farem ara és començar a donar aquesta informació a nivell verbal, tant des dels de punts de triatge, que són els que classifiquen les patologies amb greus i no greus, i des dels taulells, i començarem a treballar en aquesta informació així més, de manera més verbal, de manera que quan el pacient ve, doncs informarem del temps d'espera que té i quants pacients hi ha ja pendents d'atenció. El Consorci Sanitari de Terrassa fa temps que treballa en la implementació d'aquest pla, que durà a terme en tres fases. Després de la comunicació verbal d'aquests primers dies, posarà en marxa un bàner informatiu en el taulell d'admissions a l'entrada d'urgències i, finalment, durant el primer trimestre de 2015, la intenció és que totes aquestes dades es puguin mostrar a les pantalles habilitades a les sales d'espera. De fet, aquesta, aquesta instrucció ja sabíem que es posaria en marxa i nosaltres ja, ja estàvem treballant amb els responsables d'urgències per això i, i de fet ja tenim reunions ja previstes per a aquest primer trimestre per poder fer el desenvolupament sobretot de sistemes d'informació que són els que han de desenvolupar poder treballar la informació i, i, i tenir-la actualitzada en les pantalles i en aquesta línia pensem que el primer trimestre ho podrem tenir operatiu del tot. Segons Pagès, aquests dies l'assistència al servei d'urgències de l'Hospital de Terrassa està en els mateixos nivells que l'any passat i el temps d'espera està al voltant d'una hora, depenent, és clar, de les diferents franges horàries. Amb tot, els responsables sanitaris recorden que en els casos d'urgències de les patologies no greus és millor adreçar-se als centres d'atenció primària sempre que sigui possible. I estem treballant perquè, perquè això sigui molt més fluid i que la gent pugui saber inclús de quan s'hauria d'haver esperat si hagués anat al seu centre d'atenció primària, és a dir, informar-li que aquella patologia la podíem haver atès al seu centre d'atenció primària segurament amb molt menys temps i amb molt menys trasbals, també, no? perquè no és el mateix venir a l'hospital que anar al centre d'atenció primària que el tens molt més a la vora de casa. També informen que els CAP moltes vegades tenen a disposició dels usuaris visites al dia per al metge de capçalera que els pot atendre en aquell mateix moment. En els propers 10 dies, a 22 terrassencs o terrassenques, se'ls notificarà que han estat escollits per formar part durant dos anys del nou Consell Ciutadà de Convivència Democràtica. La tria s'ha fet aleatòriament, tenint en compte la diversitat de gènere, edat i districte. La participació d'aquest nou òrgan previst en l'ordenança de civisme aprovada a l'octubre no és obligatòria. Per tant, a les persones escollides se'ls explicarà bé en què consisteix la seva tasca i podran acceptar la proposta o rebutjar-la. Per això, per cadascun dels 22 llocs a cobrir, s'han escollit 10 persones més en previsió de renúncies. La presidència de l'òrgan, amb veu però sense vot, l'ostentarà la sindicatura de Greuges. El Consell Ciutadà de Convivència Democràtica el formaran 44 persones. Els altres 22 membres es designaran properament. Seran 3 persones per cadascun dels següents àmbits relacionats amb l'espai públic, veïnal, cultural i esportiu, comercial, gent gran, dones, joves i persones amb discapacitat. Per completar els 22, hi haurà una persona convidada en funció del tema que es tracti o l'entorn on es celebri cada reunió. El Consell Ciutadà de Convivència Democràtica serà de tipus consultiu. Col·laborarà amb l'Ajuntament fonamentalment en l'elaboració del pla d'actuació. El pla d'actuació és la següent fase que, que entra en més nivells de concreció d'aquesta ordenança, un pla d'actuació on justament amb la línia d'aprofundir molt més la convivència democràtica de, de la ciutat i a la vegada tindrà també eh, una competència a l'hora d'incentivar i participar eh, en els plans municipals per a la realització d'aquestes hores de compromís social que jo feia referència abans. No? El sorteig s'ha fet aquest dimarts de forma informàtica prenent una sola tecla. La mà, o més ben dit, el dit innocent, ha estat el de la síndica de Greuges Isabel Marquès. De fet, el mandat de Marquès, com a síndica, acaba a finals de gener i encara no s'ha fet públic si continuarà el càrrec cinc anys més o bé es designarà una altra persona. Terrassa fa un pas més per potenciar la difusió del patrimoni que el modernisme industrial va deixar a la ciutat. Des del passat 19 de desembre i fins al proper 29 de març de 2015, les persones que estiguin interessades podran descarregar-se de forma gratuïta l'audioguia Modernisme Industrial a Terrassa, una operació que es podrà fer a través de la pàgina web del Servei de Turisme Municipal i fent un clic al bàner específic de la campanya. A més, aquesta iniciativa també contempla la instal·lació de plafons promocionals als establiments hotelers de la ciutat, on a través d'un codi QR es podrà fer la descàrrega d'aquests arxius a través de Wi-Fi. D'altra banda, i després del 29 de març, el producte es podrà descarregar al preu d'un euro a través de la pàgina web de Turisme de Barcelona. L'audioguia Modernisme Industrial a Terrassa va néixer l'any 2013 com a un producte turístic que permet donar a conèixer els recursos patrimonials del període modernista de la ciutat. Aquest recurs es complementa amb l'edició d'una publicació específica que ofereix informació pràctica sobre els llocs a visitar, l'adreça, el telèfon, els horaris o les tarifes. L'audioguia està disponible en tres idiomes, català, castellà i anglès. Una nova oferta que permet al visitant poder fer la ruta del modernisme industrial de Terrassa de forma lliure i autoguiada. Amb aquest objectiu s'han escollit 10 edificis de la ruta industrial i modernista de Terrassa, el vapor Aimerí Camat i Jové, el mercat de la independència, la confiteria Vídua Carné, actual farmàcia albinyana, l'Ajuntament de Terrassa, la Casa Alegre de Sagrera, el Gran Casino, la Casa Baltasagurina, el Teatre Principal, el Magatzem Torres i la Masia Freixa. A més, l'audioguia també aconsella la visita a altres espais i edificis d'interès que es van trobant al llarg del recorregut. Aquest projecte compta amb la participació i el suport de Turisme de Barcelona i de la Gerència de Serveis de Turisme de la Diputació de Barcelona. Bon ambient aquest matí al Mercat de la Independència. Després de les compres de Nadal de la setmana passada, aquest cop és el tronc de preparar els àpats de cap d'any. Les parades han obert una mica més d'hora de l'habitual, per tenir-ho tot a punt, sobretot si es treballa amb producte fresc. Nosaltres hem començat molt d'hora, eh? Nosaltres a les 5 ja estàvem aquí, sense de matí, una miqueta d'allò, però sí, des de primera a les 7 ja hem començat a... a despatxar algú. El peix i el marisc acostumen a ser les opcions preferides, encara que els preus d'aquests dies no hi convidin del tot. Hi ha el rap, peixos d'escata, com els llobarros, turbons, ostres, percebes, marisc, marisc molt, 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 molt. Faré un entremès primer i després peix perquè farem una mica de llobarro així a, a, a la planxa i unes escarxofetes i l'entremès primer i després els postres. Ja està. Per la seva banda, el cabrit i la vedella semblen ser les estrelles a les carnisseries. Uh, sobretot cabrit i vedella per fer amb bolets. El cabrit per fer el forn o fer terrabussat i la vedella amb bolets també es, es demana molt. Pues bé, no s'ha pujat gaire, el cabrit. El cabrit està a 27 euros el quilo i, uh, i la vedella fent bolets a 15. Està molt bé. Un bé del Jordi que em surt tendríssim, molt bo, amb llanegues i rossinyols, que queda boníssim. Òbviament, l'últim dia de l'any és el Dia del Raïm. Cada vegada tenim més varietat on escollir, més grans, més petits i fins i tot sense pinyols. He portat l'aledo, que és el típic de cada any de cap d'any, que és el petitó, i va molt bé per fer les campanades, i després n'hem dut un de més gros, que és més mac, és més bo de menjar, però clar, segons qui, de fet se'n recorda de tu, perquè no se'l poden empassar. I després el que està triomfant aquest any és el de sense llavors. S'ha venut molt la pinya, les maduixes sobretot, els gerts, també tenim, hem venut mores, grosella, els aranyons també, el meló també d'unidor, però la pinya i el maduixa aquest any, i els litgis, també d'unidor els litgis, sí, sí. Al producte de mercat ja li queda només una parada, el dinar del Dia de Reis. La policia municipal vetllarà perquè la ciutat acomiadi l'any sense incidències remarcables. Està previst que el nombre d'efectius que patrullaran la ciutat durant la nit del 31 de desembre s'incrementi en un 30%, amb l'objectiu de garantir i reforçar la seguretat. Així, s'intensificarà el patrullatge en aquells punts on es pugui concentrar un alt nombre de persones que celebren l'any nou per tal de prevenir possibles incidents o aldarulls. En aquest sentit, es vetllarà perquè les diverses festes organitzades pels diferents locals d'oci o entitats diverses convocades en casals de barri o centres cívics de la ciutat compleixin la normativa en aspectes relacionats amb el límit de soroll, permès o l'horari de tancament que en aquests casos, per la nit de cap d'any, està regulat a les 3 de la matinada. Una altra finalitat del dispositiu és la reducció del número d'accidents de trànsit que tenen lloc com a conseqüència de la mobilitat per carretera que es produeix d'anada i de tornada de les rebelles. Amb aquest objectiu es realitzaran diversos controls preventius d'alcoholèmia i drogues a diversos punts de la ciutat. Els cossos policials aconsellen als conductors que extremin la prudència, ja que els trajectes curts solen ser tan perillosos o més que els moviments de llarga durada i especialment es recorda els perills de combinar l'alcohol i la conducció. Precisament per tal de coordinar la tasca dels diferents cossos de cara a la celebració de la nit de cap d'any a la ciutat, aquest dimarts, la tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria, ha presidit la reunió en la que han participat els caps de les forces de seguretat presents a Terrassa. Els portals que ofereixen productes per internet cada vegada compten amb més usuaris i aquesta és una manera fàcil i ràpida de comprar per Nadal. Això sí que cal tenir en compte algunes mesures de seguretat per evitar que algú pugui copiar les dades de la nostra targeta. A banda de tenir el sistema operatiu i el navegador actualitzats, també cal tenir activat un antivirus i un tallafocs. A més, les pàgines han de comptar amb un codi de seguretat. Verificar que totes les pàgines web que visitem tinguin un sistema de certificat a través dels URL, a través de les barres Indicadors del nostre ordinador, hem de eh, comprovar que el protocol sigui HHTP, repeteixo, HHTP i amb una S, que és el tema de la seguretat, que vol dir que les dades que enviem a través d'aquesta pàgina web estan encriptades. Vol dir que són molt difícils de poder-les interceptar i poder fer un mal ús del, de les nostres dades. Respecte als mètodes de pagament, els Mossos d'Esquadra no recomanen fer-ho amb targetes de crèdit o de dèbit, sinó que hauria de ser amb un compte de Paypal o una targeta virtual. Un altre sistema que és molt segur, que aquest sí que el reconeixen, és obrir una compte Paypal, vol dir que les nostres dades, a part que van cifrades, tenim uns, un, una garantia de l'operador d'aquesta targeta de crèdit que en qualsevol incidència respon de la pròpia incidència que ens hagin pogut causar. I la tercera, que és la que nosaltres sí que recomanem, és fer-se una targeta virtual vinculada a qualsevol entitat financera, que fins i tot hi ha moltes que aquesta targeta no la cobra. Per últim, des del cost de seguretat, es recomana no fer compres des d'ordinadors que no siguin el nostre o en xarxes wifi que siguin obertes. El patge Xiu Xiu segueix recollint cartes arreu de la ciutat. Dimarts a la tarda l'escenari escollit ha estat al centre cívic avalí estranger. Fins a aquest centre neuràlgic del barri de Poblenou, zona esportiva, s'hi han apropat moltíssimes persones. L'emissari de Ses Majestats arriba a Terrassa per Sant Esteve i en aquests dies no para de traspassar noms de nens i nenes de la llibreta vermella a la blava, perquè parlant amb ells a cau d'orella comprova que estan fent bondat de la bona. La canalla ha esperat el seu torn fent una llarga cua per lliurar al patxa la llista de coses que desitgen i no tot són joguines. Sorpreses. I res en concret. Salut i sorpreses. Pues jo he escrit eh, que volia un gos i ja està. Perquè com que ja és molta responsabilitat, Pues només s'ha demanat una cosa. Un joc que es diu Caça Fantasmes, un Tamagotchi, una manta polar de Frozen i, i un joc del karaoke de la voz. Després de parlar amb el patxa, totes les criatures han marxat amb un bon grapat de carmels guardat allà on podien. La colla del bitxo del Torrent Mitjé i l'associació de veïns del barri han preparat una festa amb xocolata inclosa a les portes del centre cívic. Fins al dia 4 de gener, el xiu-xiu recorrerà la ciutat per recollir les cartes dels infants. Per exemple, el dia 2 visitarà els estudis de Canal Terrassa. Els més despistats tindran encara una darrera oportunitat si s'acosten prou durant la cavalcada el dia 5. L'home dels nassos s'ha passejat per quart any consecutiu en el darrer dia de l'any. Aquest dimecres se l'ha pogut veure pel mercat de Sant Pere i també pel mercat de la independència. L'home dels nassos, el senyor de Nas Rugent, és un personatge promogut inicialment per la Federació d'Associacions de Comerciants de Terrassa i la Regidoria de Cultura, però que en els darrers anys ha tingut com a tutela la coordinadora de grups de cultura popular i tradicional catalana de Terrassa. Surt al carrer cada 31 de desembre i té tants nassos com dies resten de l'any. Tot i que és un personatge imaginari per la canalla, aquest darrer dia de l'any se l'ha pogut veure primer al Mercat de Sant Pere, on se li ha fet una festa amb una xocolatada i un taller infantil de nassos divertits. Posteriorment s'ha desplaçat al migdia al Mercat de la Independència. La festa de l'home dels nassos és una festa que els avis ja ens explicaven. És el tercer any que el coordinador de grups de cultura popular de Terrassa l'organitza i és una mica amb les ganes doncs, de mantenir una tradició i de mantenir una festa més doncs, que creiem que és important. Eh, és el tercer any que l'organitzem, com dic, i bé, mica en mica doncs, anem perfeccionant algunes coses, anem veient quines falles hem tingut algun any i anem intentant fer-ho més bé i que la gent cada any participi més d'aquesta festa. L'acte ha estat organitzat per la coordinadora de grups de cultura popular i tradicional catalana de Terrassa. Han participat diversos grups de cultura popular i tradicional catalana. de com les dones que viuen la maternitat han passat de comunicar-se des del safareig a compartir reflexions i inquietuds a internet. Aquest gran pas a la comunicació és el que intenta explicar el llibre Madres en Red, de Levadero a la blogosfera, que aquest dimarts s'ha presentat a la llibreria Sinusia de l'Ateneu Candela. El llibre és una reflexió sobre la soledat de moltes dones en el moment de fer front a l'educació dels seus fills, de la necessitat d'un suport social i de les noves formes de compartir saber problemàtiques i situacions al voltant de la criança i la maternitat. Entre les grans quantitats de mancances que té la criança al segle XXI, nosaltres en destaquem una principalment, i és la falta de comunitat. I, per tant, la falta de comunicació, moltes vegades, i de la, la, la falta d'espais per compartir penes, alegries, informació... I al llibre parlem una, de la, la manera en què la xarxa intenta suplir aquesta necessitat de comunicació. El llibre bàsicament és, és molt descriptiu del moment actual que estem vivint, no? intentant respondre al que he dit al principi, no? del per què les dones, en aquest moment de la maternitat, ens fa tanta falta una tribu, una tribu que per les condicions actuals que ens han quedat molt aïllades no tenim en el context real, per què l'hem trobat a internet? El llibre és una descripció de la situació actual i de les noves formes de comunicar-se a través de la xarxa. Les dues escriptores, que també disposen d'un bloc amb les seves reflexions, asseguren que internet no només és una font d'informació, sinó un espai on compartir incerteses i, sobretot, organitzar-se per combatre i canviar la situació actual. Javier Honorato es convertirà el 2 de gener de 2015 en el nou director general del Club Natació Terrassa. Tresorer en l'anterior junta directiva i vinculat al club agarenc des de fa 40 anys, Honorato ha exercit també dins el natació, com a cap de la secció de waterpolo des del 2005. L'acceptació del càrrec de director general li ha suposat presentar la dimissió com a vocal, càrrec que ocupava fins al moment. Llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials per a la Universitat Autònoma de Barcelona, Javier Honorato ha cursat també diversos màsters en Finances i Administració a l'IEC, SAD i a la Universitat de Barcelona. Honorato substitueix així Joan Selma, que va renunciar a la direcció general el 19 de desembre, després de dos anys i un mes en el càrrec. Recordem que Selma va donar per tancada la seva etapa al club per afrontar altres projectes professionals pendents. Han caigut de més de 350.000 euros a euros. Terrassa ha acollit aquest any la primera edició del campus de futbol Soccer Dribbling, una iniciativa solidària que ha aconseguit reunir més de 200 joves nascuts entre els anys 2001 i 2009. De fet, l'èxit de participació ha obligat els organitzadors a impartir el campus en dues seus, el Camp Municipal de les Arenes i el Camp Municipal de Sant Pere Nord. L'objectiu principal d'aquesta iniciativa és que cap jove es quedi sense poder practicar el futbol aquests dies per motius econòmics. Per això s'han ajustat els preus al màxim i el campus ha tingut un cost de 24 euros amb 90 cèntims per participant un campus que s'ha dut a terme del 22 al 31 de desembre sota la direcció esportiva de Dani López, entrenador nacional i actualment tècnic del cadet de Divisió d'Honor de la Unió de Futbol Java i Terrassa. Els participants al campus han rebut aquest dimarts la visita del tinent d'alcalde i regidor d'esports de l'Ajuntament de Terrassa. Alfredo Vega s'ha interessat per aquesta iniciativa i ha pogut veure de primera mà els progressos dels més joves en el campus. A més, els organitzadors han decidit sumar-se a la campanya de recollida de joguines i d'aliments que està duent a terme Creu Roja Terrassa. Així, durant aquests dies s'han recollit productes que s'entregaran als responsables de Creu Roja el 31 de desembre, coincidint amb la finalització del campus.